gegants nous s'han col·locat al fons perquè tothom que els vulgui fotografiar, ara és el moment. Ara és el moment que tenim per poder fotografiar. De la nostra entitat, de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. Un moment esperat per alguns i per altres, que és qui organitzarà la quarta Fira del Món Geganter 2010. Recordem, la primera va ser Pineda de Mar, el 2007, la segona Sant Quirze del Vallès, el 2008, i la tercera aquí, a Cassà de la Selva, 2009. Qui serà el 2010? Calella 2010! Un aplaudiment pels gegants de Cassà de la Selva i de Calella.
que aquest galop d'entrada dels gegants de Cassà de la Selva. Per la colla gegantera del Mas, Tricolanda, moltíssimes gràcies per ser a Catalunya, moltíssimes gràcies per ser a Cassà de la Selva, a la tercera Fira del Món Geganter 2009. Com micro. Vale, a veure, recoleu una mica davant, sisplau. Recoleu una mica, ara. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Ha estat un gran honor per nosaltres estar aquí a Catalunya a la Fira del Món Geganter. I en nom de l'Ajuntament de Nàstic, de part de l'alcalde de Nàstic, volem donar un regal a l'alcalde de Cassà. In English.